8:23 minuts, matins a TV3, tot plantejant la pregunta del dia. Creieu que és bona la paritat a les llistes electorals? Creieu que és bona la paritat a les llistes electorals? Envieu els vostres missatges de text amb matins.sí o matins.no. Helena, bon dia i bona hora. Josep, no em parlis de paritat, que sóc molt hipocondríaca i encara pariré aquí mateix. Doncs traslladem la pregunta a la nostra benvolguda i estimada Pilar Rahola. Pilar, bon dia i bona hora. Hola, bon dia, Josep. Creus que la paritat és Que fort, tinc una contracció. bona a les llistes electorals? A veure, Josep, t'ho diré clarament. Crec que rotundament sí. Sí a la paritat. Ho has tornat a dir. Ai, trencaré aigües. Però, a veure, un moment, Pilar, no t'exaltis. Què se n'ha fet d'allò que els homes han de treballar, fer la cervesa a l'arribar a casa i mentrestant les dones a la cuina fregant i posant els macarrons al forn? A veure, em sembla una absoluta tonteria. És a dir, és evident i és normal que es perdi una societat on les dones han d'anar a treballar, després fan la seva cerveseta a casa al seu sofà i els homes a la cuina fregant i posant els macarrons al forn. Perdona, ho has dit a l'inrevés. A veure, el que vull dir és que és normal que es perdi una societat on els macarrons treballen fent cerveses mentre les dones a la cuina fregant i posant els homes al forn. Pilar, crec que no anava així la cosa. A veure, em sembla que està molt clar. El que estic dient és que és normal que es perdi una societat on les dones han de treballar fent cerveses mentre els que freguen els homes amb macarrons fan forns. Què? Pilar, per favor, calma. Home, és que ja n'hi ha un tip, com pot ser que no m'entengueu? Potser és que no em voleu entendre. El que estic dient és que és normal que es perdi les societats als forns mentre les dones fan cerveses i els homes es pensen que poden fregar-se al forn i fer de la feina un forn. Pilar, És que no és el crec, mateix. per favor, que t'estàs embolicant. veure, ho Centrem-nos estic dient. només en la paritat. Volia dir que les dones cerveseres i els homes que fan de macarrons freguen la feina després de treballar al forn i ja està. Prou, home, Pilar, ja prou. està. Estàs barrejant els termes. Sí, no, clar, i els gèneres, perquè la barreja crea confusió. Ai, mira, se m'acaba d'acudir un article, o un llibre, més per on? Ai, mira. Bé, haurem d'admetre que la discussió ens ha desbordat, en part.